Soc el Javier Hernández, el director d'aquesta casa, del Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada del Departament de Justícia. Dient del Departament de Justícia perquè està escrit al Departament de Justícia, però els meus col·laboradors que ja en coneixen i en senten sempre dir el mateix, saben que en realitat de qui és del supercontribuent català, que és el que ho paga. Per tant, una benvinguda molt cordial, estem al vostre servei, és allò que ens marca la llei i que ens marca la nostra voluntat de fer una bona feina tant com podem, i per tant, sou benvingudes i benvinguts al Centre d'Estudis Jurídics i de Formació Especialitzada i a aquesta sessió d'investigació. Disculpeu que segurament d'una forma una mica desorganitzada us digui algunes coses en relació a la sessió d'avui. La primera, encara que no té a la sessió, però sí en gent que participa d'una forma molt important en l'acte d'avui i en l'objecte d'aquesta sessió, és que el senyor que aquí m'acompanya, que és el senyor Marc Serón, fa 4 dies, per dir-ho així, a Londres, ha estat reelegit president de la Conferència Europea de la Probation, que encara es diu Confederació Europea de la Probation, durant 3 anys. Per tant, tindrem a nivell europeu un president que és de primeríssim nivell, per això l'han reelegit, i que és català i que és de la casa. Així que us prego, amb la felicitació al Marc, un bon aplaudiment per aquest èxit d'ell, que és el nostre. S'acompanya, no ho he saludat, el director general de Mesures Alternatives i Justícia Jurídica. Mai me'n recordo del nom, però en definitiva són les mesures alternatives. Havien complau molt això del Marc, perquè jo vaig començar a bellugar-me com a responsabilitat de Catalunya en el tema de l'execució penal a final del 83, a meitat del 83. I a principis del 84 es va caure, afortunadament, perquè havien demanat una responsabilitat molt important, que era la direcció i la gestió dels serveis penitenciaris radicats a Catalunya. Aleshores, el Codi Penal espanyol d'aleshores no preveia de cap manera mesures penals alternatives a la privació de llibertat, però com una aspiració estava dintre de tots nosaltres. I de la mà de l'IRES, que des d'un bon començament i formava part de la Conferència Europea de la Probation, van anar a Amersfoort, a Holanda, que va ser aquella primera a la que jo vaig assistir, i vaig formalitzar la participació de Catalunya com a membre de la Conferència Europea de la Probation. Per tant, per a mi, personalment, és una satisfacció grandíssima que una persona com el Marc Serón sigui ara català, el president reelegit d'aquesta associació. Bé, entrem en tema. Avui es presenten una investigació i un estudi de les quals hem de subratllar algunes coses. La primera és que totes dues, tots dos temes, ho fan en l'àmbit de la intervenció en l'execució penal i d'una forma molt més concreta en les mesures alternatives a la prisió. Per tant, això ho hem de remarcar. I ho hem de remarcar d'una forma molt important. Forma part del nucli principal de les nostres competències i forma part del nucli principal de les nostres obligacions. Pot ser que m'allargui una mica, jo sempre ho faig. Aquest matí jo parlava també des d'aquí a una reunió dels juristes dels centres penitenciaris. I ell deia, escolta, la nostra funció és una funció molt i molt important i al mateix temps molt i molt transcendent, perquè estem actuant des d'una perspectiva de millora de les persones, de la seva capacitat de reinserció social, present i futura, però moltes vegades aquesta actuació es fa des d'un context limitatiu de la llibertat i des d'una pena o des d'una mesura de seguretat que es fa de forma tant si la vols com si no vols. Per tant, dintre d'un aparell que podríem dir entre cometes, si no ho interpretem malament, aparell repressiu. Òbviament, la finalitat no és la repressió, que també la finalitat és la reeducació i la reinserció, i encara molt més quan parlem de l'execució penal juvenil. I ara es deia,
totes les intencions són bones, però el nostre marc principal és el marc de la llei. La legalitat i la juridicitat d'allò que fem és la defensa nostra i és la defensa dels condemnats, dels afectats, d'aquells que han estat objecte de la imposició d'una mesura. I la llei ens marca dues coses molt clares a tot el nivell, encara més en el cas dels joves. I és que aquestes mesures, en la seva imposició i en la seva execució, han de respectar d'una forma absoluta els drets de la persona que no siguin directament afectades per la sentència condenatòria o per la llei o per les normes. Per tant, un primer fre. El nostre nivell no és l'eficàcia ni l'eficiència, que també. El nostre nivell té un límit. I si el respecte als drets del jove o de l'adult condemnat comporten un descens de l'eficàcia i de l'eficiència, això ho hem d'admetre perquè és no només la seva defensa, sinó la nostra defensa com a ciutadans. La llei és la garantia de tots nosaltres i també és el límit i la força de tots nosaltres. I segon principi, que lliga molt bé amb el que fem avui, i és l'orientació a la reeducació i la reinserció. En definitiva, el procurar eines, el reforçar tots aquells aspectes que són positius i que ajuden d'una forma notable a un canvi, a millor, a un canvi cap a una vida més normalitzada des d'un punt de vista de l'adequació o no a la norma penal. Per tant, és importantíssim això. D'això parlem. I parlem, a més, d'unes persones i d'uns delictes o d'unes conductes que són terriblement afectants. Quan parlem de la violència domèstica, que en la major part dels casos estem parlant de la violència de gènere, estem parlant d'una barbaritat humana i cultural que resulta incomprensible si no és perquè la tenim aquí davant dels nostres ulls i amb uns nivells inaguantables. L'altre dia veia una línia estadística de quina ha estat les morts, i parlo de les morts que portaven en els últims anys, i és cert que ha descendit una mica, però quan parlem que n'hi ha 50 o 60 dones mortes per la violència masclista, estem dient una barbaritat, i no parlem de totes les denúncies i de tot allò que pateixen en el dia a dia. Per tant, un anàlisi que ens digui, escolti, l'actuació de vostès, quin resultat està tenint, com a mínim des d'un punt de vista de l'actitud manifesta d'aquells que han estat objecte de la nostra actuació. És bàsic. Per prendre nota d'allò que va bé i per prendre nota d'allò que no va bé. Perquè l'única forma de progressar és reforçar allò que ens resulta parcial o totalment exitós, però que val la pena, i modificar, abandonar, canviar aquest tipus d'actuacions que no resultin. Sempre des del respecte al dret de la persona afectada, de la persona del condemnat o de la persona que és objecte d'una mesura de seguretat. Segona qüestió que tenim, no és una investigació, és un estudi. Un estudi sobre la resiliència dels educadors que treballen en les mesures penals alternatives. Com ho dieu? No diu educadors, jo sempre em perdo amb el llenguatge. Dels delegats. Efectivament, dels delegats. Disculpeu també que em passo una miqueta. Jo parlava ja amb la meva dona, que és una funcionària penitenciària de les de blau. De les de blau, vull dir, les que estan en les galeries i que de vegades són objecte de tots els tòpics aguts i per a bé. Com també ho són, pot ser que no en el mateix nivell, però en un nivell molt, molt elevat també, els delegats de mesures penals alternatives. Primer, hem de predicar contínuament l'excel·lència de la tasca que fan. Hem de predicar contínuament la dificultat de la tasca que fan. Hem de predicar i repetir contínuament el valor que des d'un punt de vista de servei públic i de seguretat pública la tasca que fan. Perquè quan aconsegueixen limitar i reduir les possibilitats de recaure en el delicte, no només estan treballant per aquesta persona en concret, sinó que sobretot estan treballant per la societat. Cadascú d'aquests agents condemnats de violència domèstica
que com a conseqüència de la vostra actuació, de les nostres actuacions, tinguin una més capacitat i una més gran voluntat de no reincidir, no és només que això és bo per ells, és evident, sobretot és bo per tots nosaltres, perquè no n'hi ha més car a una societat que el delicte, en el tema emocional, en el tema social i en el tema econòmic. Per tant, la feina dels delegats és una feina duríssima i estan contínuament basculant entre els contraris, en la necessitat de posar límits i, per tant, ser el dolent de la pel·lícula o la dolenta de la pel·lícula, i al mateix temps ser la persona que recolza i que, per tant, ajuda. I no saps mai si arribes o et quedes curt. No ho saps mai. Estàs subjecte a tot tipus de crítiques. És que sou massa bons, és que ho consentiu tot, és que sembla mentida tan dedicada i necessita esforços per aquests poca vergonyes, disculpeu el llenguatge, que és el llenguatge del carrer. I això està present amb una pressió terrible. I teniu l'altra, d'una part dels mitjans de comunicació, de ser estaments molt importants des d'un punt de vista de l'opinió, sou massa controladors, sou massa, en fi, no deixeu que hi hagi respiri, i si es tracta de grans, imagineu-vos quan es tracta del món de la presó, sou massa i totalment repressius. I ahí estan. Per fer això i fer-ho bé, es necessita ser molt professional, per tant, tenir coneixements, competències i tenir també habilitats i tenir valors, tenir actituds. I alguna d'aquestes coses, totes juntes, com la capacitat de ser resistent a tot això, no és una resistència cega, sinó una resistència activa, i tenir la força suficient per continuar i sortir-nos amb un bon ànim personal i orientats cap a l'èxit, això es diu resiliència, dit a la meva manera. Per tant, el posar de manifest amb aquest estudi que compara amb altres països d'Europa allò que és la resiliència dels delegats de mesures penals alternatives té un valor impressionant. I jo estic orgullós i satisfet de ser aquí. Per això ara em ve una última part de la meva intervenció, que és obligada i volguda, que són les gràcies. Gràcies primer a tots vosaltres per la feina que feu, perquè segur que moltes i molts de vosaltres esteu treballant en aquests temes. I per tant, gràcies per la feina que feu i gràcies per ser aquí. D'una forma especial als autors, que ara els citaré i que jo tinc una vista que és una desgràcia, m'he apuntat aquí en lletres grans perquè jo no seria incapaç de llegir-lo. Així que en relació amb el primer tema, que és la investigació sobre la violència domèstica, tenim a la Núria Iturbe, que tenim aquí, que és delegada de MPA a Girona. Diu més coses, però ho dic així de ràpid, perquè com costa aquí, el que vulgui més detalls ja tindrà el programa i ho podrà llegir. I també a l'Anna Martínez, tenim aquí l'Anna. Tu ets, l'Anna? Molt bé. L'Anna Martínez, que és investigadora del grup d'estudis avançats de violència de la Universitat de Barcelona. I en relació a l'estudi sobre la resiliència en els delegats de mesures penals alternatives, tenim el Ton Elizalde, està per aquí, Ton, hola, és l'únic baró d'aquest grup d'investigadors. Per tant, com passa en tantes coses, afortunadament, les dones aneu dominant, com ja se m'acaba la cosa, ho puc dir en veu alta. El Ton Elizalde. Tenim també a una que jo dic la meva cosina, que no ho és, però que es diu Maria Isabel Hernández, com jo, clar que Hernández n'hi ha milers, no? Començant pel Javi Hernández, que es diu com jo, i que juga molt millor que jo al futbol. Tenim aquí a la Isabel. El Toni és el coordinador d'un equip de mesures penals alternatives i la Isabel també és coordinadora d'un altre equip de mesures penals alternatives. I tenim també a la Laura López, està per aquí la Laura? No ha vingut, no ha pogut venir, que és la delegada de MPA de Tarragona. Gràcies a elles i a ell. Gràcies a la gent d'aquesta casa que tot això ho fa possible. La cap d'aquest tinglado és la Marta Ferrer. Avui no pot estar perquè tenia unes obligacions ineludibles que li impedeixen de tot, pum, ser-hi, però jo l'he de citar perquè és una ànima importantíssima de tot això. No només d'això, perquè porta més responsabilitats, però un altre és el Manel Capdevila, que ho tenim aquí, i que és el responsable directe de la unitat d'investigació. També s'acompanya la Berta Framis. A ells i a tota la gent de la unitat, la meva gratitud. Jo tinc la gran sort
com a director d'aquest centre, de tenir un personal de primeríssim nivell a nivell humà i a nivell professional. I per tant, això ho hem de remarcar sempre perquè és un luxe. Gràcies, per tant, a ells. I acabo amb dues notícies que a mi em sembla que són importants. La primera és que aquest any 2013 no hem tingut ajust d'investigació. Les retallades, per dir-ho així, que retallades són, bueno, pues, mira, es van obligar a estar un any sense ajuts. Però després de molt de batallar, i en Manel ho sap, que hem batallat moltíssim, finalment ha aconseguit que demà, dia 14, es publiqui al DOG la convocatòria d'ajuts d'investigació pel 2014. Per tant, tots aquells que us dediqueu a aquest món, estigueu pendents, i aquells que no us dediqueu, feu xup-xup, feu propaganda, perquè quan més gent es presenti i de millor nivell, és òbviament que unes investigacions més poderoses, més potents, més bones tindrem. I per últim, el Manel em diu que no se t'oblidi, Javier, que no se t'oblidi, a veure si és això, que no se m'oblida, efectivament, és anunciar-vos que la propera sessió d'investigació la tindrem el dia 19 de novembre i d'unió també el tema, perquè és sobre justícia juvenil, estudis específics. I en tot això, jo he acabat i m'he passat de lluny amb els minuts que m'havien dedicat i suposo, perquè no he llegit en l'ordre del dia ben llegit, que ara li correspon, a qui et correspon? A tu, Marc? Pues, li passo la paraula al Marcelo. Gràcies. Companys, companyes, amigues i amics, a Xavier, d'entrada, gràcies. És una referència de director, però també és una referència d'amic, n'estic segur. I per no extendre'm més, només us diré primer una reflexió molt clara. És un orgull, és un honor representar a l'administració del teu país, en aquest cas a Europa, i en l'àmbit sectorial professional que ens toca. Realment ho és. I tres coses que he estat dient aquests dies, tant en directe en el moment de la presa de possessió com en quan he tingut oportunitat de parlar amb la gent. La primera és que si no hi hagués realment un equip fabulós que quan jo me'n vaig, que és molt sovint, fes la feina i la fes molt ben feta, doncs jo no podria fer res del que faig. La segona, que és el mateix però vist des d'un altre àmbit, una persona sola o un candidat sol, per més mèrits que pugui presentar, no és res si no té darrere un sistema que doni credibilitat i que doni capacitat de confiança en aquell candidat. I clarament, no és per dir-ho, però perquè tots ens ho diguem i ens ho diguem molt clar, el sistema de mesures penals alternatives a Catalunya és conegut a Europa, té credibilitat i ho veiem sovint pel nombre de visites que rebem i el nombre de contactes. I la tercera és una invitació, i és que d'acord amb els estatuts de l'organització hi ha molt bon criteri, perquè penso que és una bona mesura per garantir sempre aire fresc. Aquest serà l'últim mandat. Estatutàriament no es pot anar més enllà d'aquests 3 anys. I penso que a Catalunya és molt important que segueixi tenint representació en aquesta i en les màximes organitzacions europees. Per tant, igual que feia el Xavier, animo a tota aquella gent doncs, que se senti amb cor i amb ganes doncs, de voler donar continuïtat, que té 3 anys per pensar-s'ho i que la porta està oberta, que realment penso que seria de molt profit. El director ja ho ha fet, donar-vos les gràcies a tots per estar avui presents aquí, donar les gràcies al Centre d'Estudis, com sempre, i molt especialment per les circumstàncies, però també per la feina tan propera i tan eficaç que fa l'àrea de formació i investigació social i criminològica del propi centre. Com veureu, la seva mà està en moltes de les coses que es presentaran avui i algunes d'elles tens la sensació de que els has enviat un meló i et tornen una assistència de gol, no? Llavors, realment s'aprecia molt aquesta feina. Gràcies també a la Universitat de Barcelona i al grup d'estudis avançats de violència. És un tema ja recurrent, la seva participació en diverses investigacions. Jo penso que és de moltíssim profit per la casa doncs, que hi hagi un grup d'estudis en el que realment la incidència de la feina que fem en les diferents àrees sigui important, sigui significativa per ells i que ens podem beneficiar tots de la seva expertesa.
Avui, com també ha explicat el director, es presenten en aquesta sessió d'investigació dos productes que tenen elements comuns, però també tenen elements divergents, o com a mínim tenen elements contrastats. El primer és la seva procedència. En un cas ve de la via de les beques de recerca i dels treballs d'investigació que s'han fet, que es presenten públicament. En un altre cas, tenim un origen completament diferent. Tenim un projecte europeu en el que Catalunya no hi està participant, però que precisament a través de diversos contactes de la CEP ens ve la demanda de participar puntualment en una sessió en el context d'aquest projecte, i això ens anima a fer una feina col·laborativa, i com a resultat d'aquesta feina col·laborativa surt un producte que serveix no només per anar en aquest espai en el qual ens han brindat l'oportunitat d'explicar-nos, sinó que ens anima a pensar que d'aquí en pot sortir una cosa més, i és el que ens porta fins aquí. Hi ha una altra diferència, no? En una investigació parlem sobre l'àmbit clàssic en el que parlem sempre que fa investigacions, és a dir, del cantó de la taula en el que estan els clients, i ens interessem per veure realment nivells d'eficàcia, què és el que passa, què és el que deixa de passar, i en l'altre cas ens adrecem a un cantó de la taula que no sempre el tenim tan present, i ens preguntem què passa amb aquell professional que està intervenint amb aquells clients. Entrant i només donant dos pinzellades, en el primer cas la Núria i l'Anna ens presentaran una feina que penso que és molt interessant, que parteix d'una de les preguntes capitals que ens fem tots quan estem programant o quan estem aplicant qualsevol intervenció, és amb quin nivell de motivació del canvi treballem amb les persones que se'ns adreça, tot tenint en compte que són persones que no voluntàriament se'ns han adreçat perquè portem a terme una intervenció, però amb les que hem de treballar i amb les que és important veure fins a quin punt som capaços o no som capaços de, a través de la nostra intervenció, no només traslladar coneixements, tècniques, estratègies, sinó també modificar aquest plantejament a nivell de motivació. Fan servir un esquema que jo penso que ha donat molts resultats, o un model que ha donat molts resultats per explicar com a model de canvi amb tota mena de conductes, però especialment en l'àmbit criminal, com és el model de Prochaska i Di Clemente. I un fet molt interessant, que jo crec que elles explicaran i que s'apunta, és que més enllà dels resultats, més enllà de les evidències de canvis que s'hagin trobat o no s'hagin trobat, sí que s'apunta que els models de canvi no treballen a curt termini, treballen a mig-llarg termini, i cada vegada allò que es mesura just quan s'acaba un procés d'intervenció d'un programa que dona un resultat molt ambigu o molt difícil, probablement quan es mesura més endavant apareixen sorpreses. M'ha estat precisament, s'ha comentat aquesta setmana passada a Londres amb aquest congrés que s'ha fet després de l'Assemblea General, i un dels temes que s'ha parlat més és de desistència. I una de les desistència entesa com que és allò que porta la gent a no reincidir, a no cometre nous delictes, és a dir, a canviar. I entre altres factors, un factor molt, i penso que molt alentador, que s'apuntava, és que malgrat la dificultat per mesurar canvis concrets d'intervencions concretes, sí que apareixia com un dels factors múltiples, no l'únic, però un dels factors que podia explicar la desistència eren aquelles persones que havien rebut una intervenció i que alguna cosa d'aquella intervenció, potser no probablement allò que pensàvem més nosaltres, però que alguna qüestió de les que ha rebut ha ajudat a fer-li el clic que, juntament amb altres coses, explica aquella situació de desistència. Per tant, benvingut sigui l'estudi que feu, benvingudes les mesures tal com les presenteu. Més enllà de les mesures concretes, entenc que cal apostar molt per intervencions d'aquest estil al mig i al llarg termini. Després el Ton i la Isabel, la Laura no ens ha pogut acompanyar perquè em sembla que està a punt de tenir companyia i està en situació que desplaçar-se no li resulta fàcil. Ja us ho he explicat abans, se'ns va demanar que féssim aquesta aportació. La gràcia de participar en el projecte és que el projecte tenia dues parts, una part de descripció d'un model de resiliència i una segona part molt aplicada, que era de
La implantació de projectes pilots en diferents països, en diferents jurisdiccions europees, d'aquest model en pràctiques concretes per veure com això funcionava. Ells us donaran molta informació, només dir-vos que el model es diu SHIELD, i SHIELD, per aquells que l'anglès de vegades ens costa una mica, vol dir escut. Llavors, no és estrany que s'hagi escollit la paraula escut per definir un model de resiliència. El que vam fer aquí i el que ells us explicaran és què els hi podem aportar a aquesta gent, i el millor que vam pensar que els hi podíem aportar era una avaluació, un estudi d'AFO sobre la situació actual del delegat d'execució de mesures, en el que poguéssim identificar tots els elements que utilitzen aquest tipus de metodologia s'identifiquen, i que tingués una segona part propositiva, que no es quedés només en identificar quines són les fonts internes, externes, els obstacles, les oportunitats, etc., sinó que anés més enllà i a partir d'aquí fes una sèrie de recomanacions. Com us he dit abans, amb la mà sàvia del Manel Capdevila, doncs tot això que ens va servir per passar la maroma de la presentació, però que ni de bon tros tenia nivell per convertir-se en un article, en una presentació, ara ho és, i és el que avui el Ton i la Isabel us presentaran. Sembla que jo també m'he allargat més del necessari, però això és el que us volia comentar només per introduir les presentacions. Moltes gràcies.